Amb Isabel Benal arribem a la cinquena exposició d'aquest cicle d'exposicions i conferències titulat Blanc sota negre, treballs des de l'imperceptible. Isabel Benal, en aquesta exposició plantejada a partir d'un dispositiu que ben bé no és un dispositiu expositiu, no és una vitrina, no és una estanteria, és una taula, però no és una taula on se situen les seves coses, sinó que és una taula que forma part també del seu procés de creació. L'he plantejat amb cinc grans taules com a superfícies, com si fossin el terra aixecat, no? O la paret abatuda, on es mostren diferents projectes que estan en procés de treball. Ha desplegat aquests cinc treballs en procés, en els quals fa referència sobretot a dos elements interessants, que són el blanc relacionat amb l'origen, amb el paisatge d'origen, és un dels seus temes principals, i el blanc com a, d'alguna forma, desplegament d'una activitat continuada, humil i del dia a dia. Potser el més antic del procés que vaig començar el 99 són els llapis trobats, que són una sèrie de llapis que em trobo pel carrer, em trobo al terra, i recullo datant el lloc i l'origen. No? D'alguna manera és com un petit arxiu d'aquests llapis abandonats, perduts, que han explicat moltes històries. L'altre és aquest que tenim aquí, que és el de amb fons blanc, que és un treball també que he iniciat el 2003 i que vaig continuant, que és a partir de totes aquelles figures que van carregades, que traginen alguna cosa, que trobo en diaris i revistes, fullejant, les retallo, les aïllo del seu fons i les col·loco en uns blocs. No? De tal manera que també anem fent tota una cadència de persones anònimes, conegudes, de tot tipus, que traginen tota mena de coses que et poden portar a molts mons. Potser l'altra que té relació amb la càrrega és la de faldes, que és un treball que vaig fent, que també he fet a diferents paisatges vinculats a la meva vida, on per mi hi ha un interès i una reflexió sobre el paisatge, i jugo amb dos elements. Amb un element que és el davantal, que evidentment és una referència a l'àmbit domèstic, al treball de les dones, acaba sent una mica un homenatge a les meves àvies, que les recordo carregant sempre coses en l'hort, i un altre element que són les pedres, no? Que és un element que està sempre en el paisatge, quiet, que és una part que ens parla del tot. Saltem a la taula de les formigues, que tothom diu les formigues, que l'he titulat De fora a dins, de dins a fora, i que són uns petits retrats, volgudament, el gènere del retrat amb un element tan insignificant com la formiga. Jo les observava al voltant de casa quan entraven i sortien del niu, sempre portant coses, i em vaig dedicar, doncs, a triar-ne una i a dibuixar-la, i els hi agafava la càrrega. La càrrega està adherida, és com un petit collage, la formiga està dibuixada a llapis, la càrrega està enganxada. I a la formiga li deixava una engruna de pa per fer un canvi, com un pacte. No? I és una sèrie de 30 formigues, però que potser pot anar continuant. I per últim, l'últim treball, que és el de Tots els camins porten a Roma, és un treball que vaig fer a Roma l'any passat, que vaig estar 6 mesos a la beca de l'Acadèmia d'Espanya, a Roma, i en aquest cas, caminant i transitant pels carrers de Roma, em anava fixant amb els adoquins que hi ha als terres, que són de basalt, que és el material que està damunt del que està construït el meu poble. El meu avi precisament feia adoquins, i és una mica el paisatge constant, no? És una terra, uns camins difícils de caminar a vegades, i el que vaig fer va ser, amb la tècnica del frotatge, copiar aquests terres, no? amb un full de 1 m x 70 i amb un grafit, copiar i emportar-me aquesta pell dels camins, de Roma. I després, un cop a l'estudi, també els borrava escrivint les tipologies dels carrers de tot Roma, no? Via, Viale, Vicolo, Corso, Largo, que d'alguna manera volia parlar de com els romans van urbanitzar tot el Mediterrani, no? Amb l'imperi romà, i van portar els carrers i les carreteres a arreu. No? Per últim, explicar una mica el títol de l'exposició, que és la Via Làctea,
que ve, està extret de, a partir d'una conversa amb la Chantal Maillard, extret d'un haiku que jo explicava d'una poeta japonesa, que és un haiku que sempre m'acompanya, que m'agrada molt. I en aquest haiku, bueno, és una dona que va carregada amb arròs, ve dels camps a recollir arròs, i de cop mira la Via Làctea, no? Aquesta cosa del macro i el micro, no? del món petit, el món gros, i de lo quotidià. Una mica aquest és el sentit del títol.